Els números no enganyen. El Reus visitava Olot en un molt bon moment, 8 jornades sense perdre. L'equip d'Emilio Vicente havia estudiat bé l'Olot, tapant molt bé els espais per dins i pressionant la sortida de pilota des del darrere i forçant l'Olot a jugar un futbol al que no està acostumat. Els del Baix Camp han anat sempre per davant del marcador, han aconseguit la victòria en un partit molt disputat. Molt content perquè no és un camp gens fàcil. L'Olot és un excel·lent equip que intenta jugar la pilota, que et fa córrer, que és molt perillós i crec que l'equip ha treballat molt bé, ha intentat sempre buscar la porteria i ha sigut un partit crec que bastant complet. Afortunadament han pogut aguantar aquest sprint final d'ells i res, l'enhorabona als jugadors, a la gent que en recolza i sobretot a tot el grup, no només els que han jugat sinó els que hi ha al darrere, que són els que donen la força perquè l'equip tiri endavant. No sé si dir-ne fortuna, però sí, evidentment han anat bé els dos gols matiners. Sí, bé, posar-te per davant sempre et dona més tranquil·litat, però davant de l'Olot això no era garantia de res, com s'ha vist que ens han empatat la primera part amb una jugada excel·lent i sabíem que tocava ser constants, seguir treballant i seguir buscant la porteria contrària, i ells no s'han donat mai per vençuts, ens ho han posat molt difícil, però bé, afortunadament hem tingut prou encert per fer aquest 3-1 que ens ha donat una mica més de tranquil·litat, i la llàstima és que de poder sentenciar el partit doncs ha arribat al seu 3-2 que ha donat molta incertesa al tram final i que ens ha obligat a exigir-nos al màxim i a comptar amb aquests minuts en què t'has de defensar com pots quan el rival doncs arrisca i t'apreta. Venia amb la lliçó ben apresa, no? Reus, l'Olot ha tingut molts problemes, sobretot el primer temps, per crear. No sé si és el que havíeu parlat, la pressió que ha fet el Reus ha estat un dels factors determinants, que com ho veus? Bueno, nosaltres sempre intentem apretar el rival perquè sabem que és la nostra manera de jugar i sabem que si deixem pensar massa doncs ho tenim difícil, i sabíem que l'Olot jugava molt, que intentava baixar la pilota, jugar per dins. Ho hem intentat controlar, en el 1-0 no ho hem aconseguit, perdó, l'1-1 no ho hem aconseguit, però en general crec que sí, que l'Olot no s'ha trobat còmode a l'hora de construir joc, i nosaltres, jo crec que un mèrit que té l'equip avui és que quan ha recuperat la pilota ha tingut pausa, ha sabut combinar i ha sabut també fer córrer el rival, i a més hem tingut profunditat. Crec que és tot una mica, no? Defensar bé, però també ser ambiciosos i buscar la porteria contrària. El canvi d'Àlex López ha fet uns minuts bastant, bastant bons ofensivament. No sé com has vist bé, la seva actuació. Molt bona. Portem una setmana molt exigent de 3 partits. Avui hem fet 2 canvis. S'han buidat, ens han aportat molt, tant el Rubén Negredo com el David Cuellar, i a la segona part l'Àlex doncs ens ha acabat de donar força i ha tingut ocasions molt clares. I bé, és un jugador molt jove que està creixent, que crec que té un futur molt, molt, molt esperançador per davant i que de moment ens ajuda molt. Has patit en els últims minuts? Molt, molt, hem passat fatal perquè l'Olot és un equip ofensivament molt poderós, que té jugadors ràpids, que aquí al seu camp doncs, amb 2 passades et planten a l'àrea i et fan perill, no? I aquesta categoria toca patir, i el dia que tens una mica d'encert amb atac doncs és una mica més fàcil. Fer 3 gols fora de casa costa molt, i avui ha estat una de les claus, no? Que ofensivament l'equip ha estat fluid i ha tingut aquesta profunditat que ens ha permet recuperar-nos de les jugades bones que ens ha fet l'Olot. Una de les claus ha estat poder la sortida de cada part de Reus, que ha donat la impressió que ha sortit més enxufat que l'Olot. Home, la veritat és que hem sortit bé, la primera part especialment. Crec que el primer quart d'hora havíem fet el gol i creat una ocasió clara, i ells pràcticament encara no ens havien fet mal, no? I a la segona també és veritat que ha estat així. Bé, pot ser un dels factors, però jo crec que sobretot posar-te per davant, això crea més neguit al rival i a tu et dona tranquil·litat, no? I el primer gol és important fer-lo i que no te'l facin, no? I avui em sigo capaces de fer-ho així. No, molta experiència, Emili, aquestes categories. El camp d'Olot, com el veus? Jo havia jugat aquí fa molts anys, a tercera, i moltes vegades, i me n'alegro molt de que hagi pogut fer aquest pas endavant, de que la gent d'Olot gaudeixi d'aquesta categoria i que tinguem un equip tan competitiu i tan potent com el que té. Me n'alegro molt, perquè a més estic molt vinculat al poble perquè tinc molt bons amics aquí, i tant de bo pugui seguir en aquesta línia i fer una gran temporada i donar moltes alegries a l'afició. Emili, tal com acabava la jornada, tornem en play-off.
no sé qui et diu això, si et diu alguna cosa. No ho sé, segur, però bueno, en tot cas l'important és que tenim un forat molt, molt important de punts amb els equips de baix i això és el que per damunt de tot busquem, treballar amb tranquil·litat i anar doncs, això, a cada partit al màxim a buscar la victòria i a pensar que si estem aconseguint coses és perquè l'equip sap jugar bé, tenen qualitat els jugadors, però també perquè treballen molt. No? I és això el que ens hem d'exigir cada partit, una entrega màxima. Han venido con la lección bien aprendida, pero lo han hecho bien, hay que felicitarles, han hecho un buen partido, en su trabajo, mucho trabajo y aprovechando muy bien la fortaleza física en un área y en otra. Está bien. Han jugado un buen partido y ya está, no hay nada más que decir. Parlaríem més de mèrit del Reus que de mèrit de l'Olot, no? Us han tallat a... Sí, nos han cortado todo el juego por dentro, lo han hecho bien. Han tirado el balón fuera, han condicionado a que fuésemos fuera y nosotros teníamos ahí más problemas hoy. Está claro, con todo y con eso el equipo lo ha seguido intentando, hemos tenido yo creo que bastante juego, se nos han ido controles que eran realmente fáciles y ya estábamos encarados con su línea. Ha habido un par de detalles ahí que ha marcado, pero con todo y con eso hemos hecho el gol por fuera. El equipo ha tenido corazón y lo ha intentado. Pero tengo que decir, me da la sensación de que este equipo físicamente debe ser uno de los más poderosos de la categoría. Algun jugador fins i tot ha fet autocrítica, ha parlat d'alguna errada defensiva que ha costat molt car. Sí, bueno, para que sucedan oportunidades del equipo contrario, pues posiblemente en nuestros dos goles nos hemos parecido que en el último gol Uri rematamos solo, hace un buen movimiento. Siempre hay erradas, siempre hay errores, ¿no? Si no, el fútbol sería todo matemático, 0-0 siempre, así que está bien hacer autocrítica y pensar que podríamos haberlo hecho mejor. Es autoexigencia, está bien, pero bueno, son chicos que llevan una carga bastante fuerte de partidos. Pensábamos que podíamos hacer estos tres, mínimo 7. Luego, bueno, cuando hemos empatado, bueno, vamos a ver. O sea, quedan 4. ¿O con un matiné podría ser un...? Este ha sido el error más grave. Conceder el primer. Ha donat la sensació que el Reus sortia molt més enxufat, no? Sí, no, Sabell no està acostumbrat a marcar des d'ahir. Se ha notat. Evidentment és el que hi ha. No. Tenemos lesionados a Jordi Freixa i a Valentín, así que el otro día Xavi Muñoz hizo un esfuerzo inmenso. En un sitio en el que no había jugado ningún día, yo creo que Sabal se adaptaba más. Bueno, decir que el trabajo ha estado muy bien, que vamos a descansar 2 días porque llevamos una buena tralla y los chicos están dando mucho la cara. Yo creo que la gente en eso creo que no puede dudar de que hemos ido al frente y hemos intentado por un lado o por otro. Un equipo creo que bastante fuerte, ¿eh? Defensivamente y físicamente. Así que, camp, ¿no? Muy fuerte, sí. Diumenge a Llagostera, Edu, derbi gironí, com s'afronta aquest partit? Bueno, tiene mucha importancia las condiciones ajenas. No dominamos el espacio en ese terreno y tendremos que pensar en adaptarnos nosotros. Evidentemente hoy no era la clave porque ellos tienen un campo muy parecido, pero en otras circunstancias pues hay equipos que se han tenido que adaptar, pues ahora nos tendremos que adaptar, pero yo creo que vamos a hacer un buen partido. ¿Motivación extra al derbi? Sí, bueno, hombre, siempre es más agradable, ¿no? A mí me encantaría que, jolín, no solo hubiese más equipos de Girona, ¿no? Estaría muy bien. A lo mejor estaría bien ahí, podemos. Figueras, el derbi con el Figueras también es muy, muy... ¿Verdad? Sí, sí. Estaba pensando más en el Figueras, pero por la rivalidad, ¿sabes? Ah, vale. No, pero siempre está bien, yo creo que son partidos que apetece jugar, pero habrá que batallar mucho porque también son muy fuertes, físicamente son muy grandes, juegan a eso, saben a qué juegan, y bueno, habrá que batallar, es otra batalla. Edu, amb això que dius de que us haureu d'adaptar, s'ha d'anar a fer un partit específic, diferent, Posiblemente más específico que otros, está clarísimo, el espacio juega, es determinante allí, ¿no? Y, bueno, si bien es cierto que en espacios reducidos también necesitas para sacar, pero
tenemos que ser más contundentes, deberíamos ser más contundentes en nuestra área. Sí. Sabíem que les nostres opcions eren allà, el Reus ens estava plantejant un partit molt difícil, no ens deixaven ficar pilotes dintre i havíem de treure-la fora i els davanters anar a la rematada, i bueno, així s'ha donat el gol, però bueno, com tu dius, no, avui no ha servit de gaire res. Pensar ja en el futur immediat, no? Sí, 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 com a equip ara estem fotuts, avui ens anirem tristos cap a casa, però bueno, això continua, són 38 jornades i sabem que ens hem de ficar les piles ja per afrontar el partit de Llagostera de diumenge. T'agrada tornar-hi? Sí, bueno, retrobar-se amb ex-equips, ex-companys, ex-tècnics sempre és maco, perquè està molt estimat allà i bueno, ganes de que arribi i intentar fer-ho el millor possible per defensar l'Olot. I ara que parlàvem amb el tècnic, tu que has estat allà i que has jugat aquell camp, diu el míster que s'ha d'anar a fer un partit específic, ara tu jugues aquí, que s'ha d'anar a fer allà? Sí, les condicions del camp condicionen molt el partit. Has de jugar una cosa totalment diferent, controlar les pilotes directes, les segones jugades, mostrar una intensitat adequada per afrontar el partit, i jo crec que estarem amb el míster tota la setmana treballant això i podrem donar una bona cara per afrontar el partit. Com bé saps, el Llagostera porta 6 de 6, millor motivació per l'Olot no hi ha, trencar aquesta imbatibilitat de l'equip llagostarenc. Sí, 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 estem amb ganes, l'Olot està competint, jo crec que estem donant la cara tot arreu, a vegades amb més encert, a vegades amb menys encert, però tenim moltes ganes de continuar amb aquesta dinàmica, de millorar aquests petits resultats que a vegades se'ns escapen i seguir donant alegries a l'afició. Ja sé que costa, i més un jugador com tu, Uri, però l'equip avui no ha acabat de trobar el camí, s'ha perdut, però potser ha sigut un dels millors partits que portem la temporada d'Uri Santos? No, bueno, personalment quan hi ha una derrota no es pot treure gaire res positiu. Jo crec que s'ha de felicitar els Reus perquè ho ha fet molt difícil, ens ho han ficat molt difícil. Nosaltres ho hem intentat, hi ha dies que estem més encertats, hi ha dies que menys. Avui podem estar menys encertats que sí, però bueno, jo crec que l'equip ha de continuar donant la cara, disputant tots els partits, es fiquin com es fiquin, i aquesta és la línia a seguir.